Uno dels motius és que ens falten molts mestres. Per exemple, mestre d'anglès tenim, però no tenim més suficients per cobrir tots els cursos. Després, la psicopedagoga també la compartim unes hores ací i unes altres hores en uns altres col·legis. Entonces, pensem que l'educació dels xiquets és el primer. Quan els mestres passen malalts, si una de baixa de llarga duració, no tenim ningú que substituïsca. Mentre no hi haguen dos mestres malalts, no mira un mestre, que també es queda un altre també sense substituir. I les beques de menjador encara arrastren un dèficit de l'any passat. No us han pagat les beques de l'any passat de menjador. I el col·legi va de vent al càtering que ens administra el menjador. Les beques dels llibres tampoc han pagat el bon llibre de l'any passat. Enguany han donat beques, però imaginem que no les pagaran, perquè si no pagaran l'any passat, l'enguany també es quedarà pendent.